Us expliquem com funciona per dins l'Escolania de Montserrat. A través de tres nens terrassencs entrem dins l'abadia i us mostrem com és la vida dels escolanets al llarg de la setmana. Parlem del comerç just i us expliquem com funciona una cooperativa, en aquest cas Alternativa 3, una forma de comercialitzar sense explotació els aliments d'arreu del món. L'Oficina Municipal d'Esport per a Tothom és l'ens municipal de Sant Cugat encarregat d'executar els programes esportius que proposa l'Ajuntament, un model de gestió amb denominació d'origen. La població amb algun problema d'al·lèrgia a aliments va cada cop en augment. Avui us parlem de la directiva amb obligació de bars i restaurants i el perquè d'aquesta situació. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem amb un reportatge que ens explica com funciona per dins l'Escolania de Montserrat. A través de tres nens terrassencs entrem dins l'abadia i us ensenyem com funciona i com és la vida dels escolanets al llarg d'una setmana. En Pep Murià i els germans Jordi i Arnau Hurtal es retroben cada divendres amb els seus pares després de 5 dies sense veure'ls. Són 3 dels 53 membres que avui té l'Escolania de Montserrat. De diumenge a divendres viuen a la muntanya, on fan classe, estudien música i canten vespres, la salve i el virolai. De divendres a diumenge al matí, curt cap de setmana amb els pares. L'Escolania és principalment una escola de música. Clar, estem interns allà i també fem classe. Al matí és tot de classe i a la tarda és música. Fem més o menys unes 5 hores de música. Sempre que pujàvem a Montserrat hi havia com un neguit i recollia tota informació de l'Escolania, agafava tots els flyers que hi havia per allà i papes, vull ser escolar, vull ser escolar. I bueno, doncs ens vam presentar a portes obertes. Al principi m'enyorava una mica i a les nits també em costava dormir, però cada any que ha passat m'he anat acostumant més, fins que ara ja quasi que ja no me'n recordo. Som 10 només a la classe, som pocs, ja tinc molts amics també, del meu germà que té uns quants amics jo també els tinc, d'allà del seu curs. Més aviat la combinació aquesta que hi ha de l'ensenyament musical amb l'ensenyament acadèmic i a més aquest ensenyament doncs, més integral, no?, de la persona. És a dir, sempre també amb el tema religiós a part, a banda. Com el signe distintiu de l'Escolania és el cor, és a dir, aquí es fa molta música. Els matins fan l'ensenyament general, però a la tarda només fan música. Cada escolar toca dos instruments, llenguatge musical, l'assaig amb el cor, cantar dos cops cada dia en públic, més concerts i gires. Tota aquesta suma de música realment fa que l'Escolania sigui molt especial. A l'hora d'abans de sortir a cantar hem de demanar silenci o fer callar els petits, perquè si no el que ens cuida s'enfada i ens demana responsabilitat a nosaltres. Tots els escolans toquen dos instruments. Un és el piano, perquè el considerem un instrument base, que pensem que és bo que el sàpiguen tocar tots. Per tant, el piano el fan tots, i després un altre instrument. Jo toco la flauta travessera, però el piano es toca a partir de cinquè. El oboè no és que el triem nosaltres l'instrument, ens l'assignen i triem un instrument que creuen que ens anirà bé a nosaltres. El clarinet i el piano. L'estona de música, que és la tarda, doncs tocar l'instrument, assajar, m'agrada. Mira, aquests últims anys hem fet gires bastant espectaculars. Del 2011 al 2013 vam fer 3 gires a Rússia, 2 a Moscou i una a Sant Petersburg. El 2014, l'any passat, vam anar als Estats Units per primer cop, i aquest any hem anat a la Xina. Fer un viatge amb l'Escolania sempre vol dir visites culturals, vol dir anar a descobrir un país. I pensem que és bo continuar amb aquesta línia sempre que arribin invitacions, no? Però això pensem que és interessant. Bé, aquest any jo he tingut molta sort perquè hem anat a Rússia, Estats Units i a la Xina. I bé, doncs, a mi m'ha agradat molt. A nivell personal, a nivell de resoldre doncs, els seus problemes, jo penso que això és un dels factors aquest que comentava abans, no? De l'educació integral aquesta que reben allà. Aquesta potser no és una educació explícita, però sí que implícitament ell la va adquirint, no? Estan desconnectats del món, però els hi deixen veure partits del Barça i telenotícies. I ja està. No estan tan aïllats del món. Tenen premsa
a diari per poder llegir els nois en les hores de lleure. Home, els primers dies t'enyores una mica, estàs allà una mica que no pots dormir les nits, vas fins i tot plores, però jo ja no, a mi ja no em passa això. Vam començar fa un mes o dos, vam cantar amb tots els escolans i ara ja estem... El primer dia vaig tremolar una mica, i llavors el segon dia ja no. Jo diria que la relació que tenen entre ells, aquí els escolans, és més de germans que no pas d'amics, molt sovint, no? En el sentit de que s'estimen com germans i es barallen com germans, no? A vegades per tonteries, perquè passen moltes hores junts, no? Per tant, realment, aquí les relacions doncs, són molt intenses. Home, els professors són com els nostres pares i els educadors també, perquè aquí no tenim pares, no tenim ningú. Clar, si ens trobem malament són els educadors que ens ajuden, que ens posen al llit i ens donen medicaments. O sigui, és una experiència molt enriquidora, tant per ells com pels pares. Jo no he sigut mai gaire de missa, però Montserrat és diferent. Ja fa temps que hi ha moltes associacions i entitats que defensen que hi ha altres formes de comercialitzar els aliments arreu del món sense explotació. Avui parlem del comerç just i us expliquem com funciona una cooperativa, en aquest cas Alternativa 3. La jornada de portes obertes d'Alternativa 3 és una activitat que fem des de fa molts anys i sempre la fem al mes de maig. I ho fem aquest mes perquè aquest mes és el mes del comerç just. A nivell internacional. Doncs des de fa molts anys, cada any fem la jornada de portes obertes en la qual invitem a totes aquelles persones interessades en conèixer Alternativa 3 per dins, en conèixer doncs, com s'elabora el cafè, com s'elabora el cacau, què és el comerç just, doncs a totes aquestes persones les invitem a conèixer-ho, no? Doncs teníem, aquest any va vindre molta gent, teníem unes 50 persones, i gent de diferents àmbits, diguéssim, teníem clients nostres que tenen botigues, gent consumidors de productes de comerç just, i fins i tot vam tindre pues, persones i voluntaris de botigues de comerç just, de Huesca i de Bilbao, que van vindre doncs, fins a Terrassa a conèixer les nostres instal·lacions. Vam fer una primera presentació d'Alternativa 3, seguidament vam fer un tast de cafè en la qual explicàvem tot el procés del cafè, des de l'arbre fins al cafè que prenem i que, doncs, veient cada cop les diferències entre comerç just i comerç internacional. I finalment, doncs clar, el tast, no? I això mateix vam fer amb el cacau. Tot el procés de com s'elabora el cacau i les xocolates i finalment doncs, convertir-nos en petits catadors, no? De productes i veure la qualitat que tenen els nostres productes de comerç just. Entre el comerç just i el comerç internacional, el comerç estàndard, com dèiem, doncs hi ha moltes diferències. Bàsicament el comerç just té uns quants principis i per resumir seria nosaltres no comprem a grans terratinents, només comprem a petites famílies que tenen petites hectàrees, vull dir poc terreny, amb la condició de que s'uneixin totes en una cooperativa organitzada de forma democràtica i que cada persona tingui un vot. Això és un dels principis clau per ells, no? Perquè de cop i volta poden votar i poden decidir el seu futur i el futur dels seus fills. I les dones també voten, en aquest cas del comerç just. Els nens no treballen, els infants han d'anar a l'escola, que és una gran diferència perquè en el mercat convencional ens trobem amb explotació infantil i amb esclavitud infantil.
que és el que també vam estar explicant a la jornada de portes obertes. A més, les condicions de treball han de ser dignes, s'ha de pagar un preu just, vale? Perquè aquests productes, el preu no el decideix el camperol, el decideix la borsa, i pues, no és just. Molts cops es moren de gana, tenim treball, pues, amb el comerç just paguem un preu just. I a més, pues, això, que han de ser productes de qualitat i que respectin també el medi ambient. Doncs Alternativa 3 va néixer l'any 1992 i va néixer junt amb el naixement de tot el moviment de comerç just en Espanya. De fet, l'Antonio, que és el president, sempre ens explica com ell i uns quants més estaven decidint quin nom li posarien en el comerç just aquí a Espanya. Perquè a França era el comerç equitable, a Itàlia el comerç equo, i aquí a Espanya no teníem encara nom. Vull dir que va néixer Alternativa 3 junt amb tot el moviment. I va néixer el 92 amb la missió de vendre productes de comerç just i que cada cop pues, els productes, que tots aquests productes fossin de comerç just. No? És a dir, la nostra missió és que ojalà tot el cafè, tot el cacau i tot el sucre fossin només de comerç just. I no hi hauria explotació, no hi hauria esclavitud, no? I que camperols pues, en situacions tan injustes. Tots els productes d'Alternativa 3, que són bàsicament cafès, cacaus, sucres i infusions, és a dir, els productes que no s'elaboren, no es cultiven aquí a Espanya, són, doncs aquests productes es poden trobar en botigues de comerç just, en botigues ecològiques, supermercats ecològics i alguns supermercats també de les ciutats, més així de nivell local. I també els podeu comprar o sol·licitar a través de la nostra pàgina web, que és alternativa3.bio. I avui també coneixem l'Oficina Municipal d'Esport per a Tothom, l'OMET. És l'ens municipal de Sant Cugat encarregat d'executar els programes esportius que proposa l'Ajuntament. Un model de gestió amb denominació d'origen santcugatenc que du més de 30 anys integrant activitats que ja s'han fet un lloc important en el calendari de la ciutat. Sant Cugat té en la pràctica esportiva un dels principals vehicles de sociabilitat, creació de teixit ciutadà i motor d'activitats i iniciatives aglutinadores de santcugatencs de totes les edats. Conscient d'aquesta realitat, l'Ajuntament va crear a principis dels anys 80 l'Oficina Municipal d'Esport per a Tothom, l'OMET, destinada a desenvolupar tots els seus programes esportius, un model singular de clara marca santcugatenca. L'OMET és un concepte santcugatenc, o sigui, no hi ha cap altra ciutat que treballi l'esport de la manera que ho fem nosaltres, amb aquesta petita, si se'n permet, externalització del servei. I els esforços que nosaltres realitzem són molt i molt potents. O sigui, nosaltres quan traiem a licitació el concurs de l'OMET, posem una partida pressupostària bastant interessant. Si mal no recordo, la darrera va ser amb una sortida de 420.000 euros, aproximadament. L'OMET divideix la seva activitat en quatre grans àmbits: l'esport en edat escolar, les activitats físiques per adults i gent gran, els esdeveniments puntuals, dins dels quals s'inclouen grans cites com el Cross Ciutat de Sant Cugat, i les activitats que es duen a terme durant els períodes vacacionals. L'estructuració de l'esport escolar entorn d'aquesta oficina és essencial per definir no tan sols l'activitat extraescolar de la ciutat, sinó també per entendre el seu model esportiu. Joan Sancho ha estat durant 13 anys coordinador d'handbol del programa d'esport escolar de l'OMET, un programa en el qual hi estan adherides totes les escoles públiques de la ciutat i algunes concertades. És l'oficina qui s'encarrega de dur a terme les activitats esportives extraescolars en la gran majoria de disciplines durant l'etapa de primària. És a partir de secundària quan la gran varietat de clubs de diferents esports absorbeixen els jugadors. Un model que col·loca en directa relació OMET i clubs, un vincle que es defineix perfectament en Sancho, que alhora és director esportiu de l'handbol Sant Cugat. El model assegura quantitat de jugadors, tot i que, segons les entitats, pot anar en detriment a la qualitat dels mateixos. L'OMET és molt més, diem, de lleure, de, bueno, una mica més light, no? I tampoc controles el nivell d'entrenaments, tampoc controles el sistema d'entrenaments, tampoc pots tenir una exigència a nivell d'assistència, d'assistències partits, de que els entrenaments doncs, la gent vagi al 100%.
Pero bueno, también se ha de decir que si hay mucha cantidad, como en aquest caso ya la OMET, pues posiblemente surti cualidad. El programa de esport escolar ha reunit en el darrer curs prop de 3.000 nens, una xifra estable des de fa ja algunes temporades. Ara bé, hi ha una sèrie d'esports que s'escapen del paraigua de l'OMET, el més significatiu, el futbol, una qüestió que s'explica des de la mateixa idiosincràsia de l'oficina. Jo crec que a ningú se li escapa que el futbol és un esport que no necessita una promoció especial o que se li promocioni des de les escoles d'una manera determinada. Ja sabem que el futbol és un fenomen social, a nivell esportiu, a nivell espectacle, i que està present en tots els àmbits de la vida dels nens. Ara bé, no tothom hi veu aquesta explicació, i és que hi ha clubs que no poden federar els joves esportistes de la ciutat durant l'etapa de primària, i en això hi veuen un greuge. Ens trobem en molts casos nens interessants per qualsevol esport, que quan fan tercer es fa una mostra dels diferents esports perquè ells puguin agafar l'esport que vulguin, i molts nens ja diuen, no, jo és que ja fa dos anys que estic fent futbol, o fa dos anys que estic fent... Doncs aquests esports, que al no ser municipals, per dir d'alguna manera, al no dependre directament de l'OMET, doncs ja han fet una captació dos anys abans que nosaltres. Més enllà de l'organització de l'esport escolar, l'OMET dona cobertura durant les vacances d'estiu, de Nadal i de Setmana Santa, amb escoles esportives i casals que serveixen alhora per atraure més nens i nenes a diferents disciplines. Un dels altres moments d'impacte de l'oficina és l'organització d'esdeveniments que cada vegada més estan sent elements d'identificació de la vida esportiva de la ciutat, com el Cross Ciutat de Sant Cugat, que en l'última edició va batre el rècord de participants amb 4.204 atletes. L'any 2000 l'oficina va variar el seu tipus de gestió i va sortir a concurs públic, al qual va accedir l'empresa Team Partners. Des de llavors, Team Partners s'ha fet càrrec del funcionament de l'OMET, amb Xavier Requena al capdavant, una relació que alimenta el futur d'una institució que haurà de seguir adaptant el creixement de la ciutat a la qual dona servei. Treballar paral·lelament a l'hora de poder desenvolupar aquests programes esportius i aquestes propostes que donin servei a la ciutat de Sant Cugat. És un model que es viu, és un model que d'alguna manera ha d'evolucionar en funció d'aquestes necessitats. L'OMET, una fórmula per a tots els públics, de marca santcugatenca i clau per poder seguir dient que Sant Cugat és i serà una ciutat esportiva. La població amb algun problema d'al·lèrgia a aliments va cada cop en augment. A Espanya ja hi ha prop d'un 10% de persones amb algun problema al·lèrgic. I avui us parlem de la directiva amb obligació de bars i restaurants i el perquè d'aquesta situació. L'any 2011 la Unió Europea va aprovar una directiva que obligava els bars i restaurants a especificar quins aliments contenen productes amb al·lèrgens potencials. Tres anys més tard, la norma ha passat a ser d'obligat compliment a l'estat espanyol i ara fa tot just 6 mesos que es va posar en marxa. Les persones afectades amb més o menys mesura per aquest precepte defensen diverses postures. Per una banda, els restauradors asseguren no haver rebut cap suport per implementar la directiva i per l'altra, al·lèrgics i al·lergòlegs se n'alegren que aquesta informació estigui, en teoria, a l'abast dels clients. Es comptabilitza que a Espanya hi ha entre un 5 i un 10% de població amb al·lèrgia a aliments, xifra que ha anat augmentant els darrers anys. El doctor Dalmau apunta que a part dels factors genètics hi ha altres estímuls que estan afavorint l'increment del nombre d'al·lèrgics. Un gen que el tens inactiu es pot activar o pot canviar en funció d'aquells estímuls exteriors que rep. Això és el que parla l'epigenètica, en funció d'on te vius, pel tipus de contaminació, pel tipus d'ambient, el tipus de clima, el tipus d'alimentació que tens, tot plegat, això, l'ús de més antibiòtics, de menys antibiòtics, això és el que fa que s'activin aquests gens i que pugui generar unes determinades patologies o unes altres. Això ho pots aplicar amb l'al·lèrgia, amb la celiaquia, ho pots aplicar amb les malalties immunològiques. Tot i que els experts afirmen que els factors ambientals poden desencadenar algunes al·lèrgies, asseguren que a la demarcació de Tarragona no hi ha una especial incidència de patologies al·lèrgiques en comparació a altres territoris. El que sí destaquen els doctors especialitzats en aquesta disciplina és que, en general, cada vegada hi ha més intoleràncies alimentàries i que si abans els pacients eren monoal·lèrgics, ara això canvia cap a la polisensibilitat.
cada vegada s'està veient més, és a dir, el pacient al·lèrgic cada vegada és més complicat en aquest sentit, i va lligat una mica amb com evoluciona tot plegat, no? El que és el polen, el que és l'alimentació, bueno, que aquestes proteïnes alimentàries que donen al·lèrgia són proteïnes de defensa de l'aliment o del polen en cas de, bueno, perquè es defensa, diguem, l'aliment o el polen enfront de la contaminació. És com si tingués la planta, l'arbre, un estrès ambiental que ho genera aquest tipus de proteïna. Aquestes proteïnes són més al·lergèniques. Home, que cada gent hi ha més al·lèrgia, sí. Cada més la gent té al·lèrgies A, al·lèrgia E. Llavors, doncs, bueno, l'alimentació l'hem d'adaptar al tema aquest. Però, clar, sapiguem que tenim una cafeteria, un bar tradicional de tota la vida, que no és un lloc preparadíssim pel tema aquest, pel preu del menú i pel local, vamos. Però bueno, la gent estem preparada, vull dir, tenim carnet de proveïdors, tenim tot, tenim la web, la informació, podem buscar-la, ja que no arriba, per estaments oficials, doncs la busquem a través de la web. La directiva afecta de ple, doncs, el sector de la restauració i també els comerços que venen productes a granel. Tots ells han de facilitar la informació als consumidors. Aquesta es pot mostrar amb rètols o cartells als establiments, a les cartes dels menús o bé amb fitxes de producció. Els 14 grups d'aliments que poden provocar al·lèrgies o intoleràncies són cereals que continguin gluten, crustacis, peix, ous, soja, llet, cacauets, fruits secs, àpid, mostassa, sèsam, sulfits, tramusos i molusc, més tots els derivats dels esmentats. El dia a dia d'aquests negocis, però, no permet en la majoria de casos complir al peu de la lletra l'aplicació de la norma. La cuina d'aquest restaurant, basada en el producte fresc comprat a diari, no fa possible modificar cada dia la carta, però sí que en aquells plats fixes s'hi detalla els ingredients que els composen. En aquells que canvien, el personal de l'establiment s'encarrega d'explicar al client de forma oral què conté cada plat. Nosaltres fem una cuina de mercat, intento tindre el producte fresc sempre i donar-li molta rotació, i indico que sempre, com a mínim, dels 5-6 plats que tenim al menú, 3-4 han de ser aptes per celíacs. I llavors ja tenim clientela que ja ve. Tenim pa per celíacs, tenim... intentem estar preparats per això. Una mica per demanda del client, perquè te'n dones compte que cada vegada hi ha més intoleràncies, que cada vegada hi ha més problemes per menjar. Segurament degut a que ens mediquem molt i que el cos cada vegada està menys preparat. És intentar facilitar, la veritat, la vida als nostres clients. En la mateixa direcció s'expressa el Xavi Massí, propietari de la cafeteria Olees. Assegura que al tractar-se d'un lloc on cada dia canvien el seu menú, els hi resulta molt complicat d'implementar-la, ja que no hi ha marge per poder especificar en les seves cartes els ingredients dels seus plats. No, si carta no tenim, llavors tenim el menú del dia. Llavors la gent, escolta, jo tinc aquesta al·lèrgia, però miri, pot menjar això, pot menjar això, pot menjar allò. Plat combinat, doncs aquest porta això, aquest porta allò, no mengi, o li podem fer altra cosa. Si no hi ha la carta una cosa, doncs al menú una cosa, li oferim una altra cosa. Una cosa a la planxa, un jo què sé, amb olis nets, o el que sigui. A mi no ha arribat res, o sigui, ni full informatiu, ni això. O sigui, si ha arribat és pels diaris. O a la televisió. Però no podem viure així. O sigui, tothom té un email, avui en dia, no? O un Twitter, escolta, ei, a partir d'ara això, de part de la Generalitat de Sanitat. O inspectors aquests que van a fer aquí inspeccions, pues que també es dediquin a passar i escolti, senyor, a partir d'ara això. No sé, ajudam-nos entre tots, jo dic així, no sé. Tot i les poques facilitats que asseguren haver tingut els restauradors, els al·lèrgics i els metges especialistes valoren molt positivament l'aplicació d'aquesta directiva, ja que diuen que així es poden evitar moltes reaccions al·lèrgiques no desitjades. A dia d'avui, 7 de cada 10 accidents d'aquesta mena tenen lloc quan la gent menja fora de casa. Llavors, les normatives que han sortit ara recentment al desembre, doncs el que faciliten és que la gent tingui la informació clara d'aquell al·lèrgia al que és al·lèrgic i pugui dir, escolta, doncs jo aquest plat normalment no me'l posis perquè conté aquest aliment. Llavors, així el restaurador ho tindrà més clar, evitarà que tingui problemes o reaccions al restaurant, o la persona que és al·lèrgica no mengi aquest aliment quan ja sap que és allò que té al·lèrgia. Vull dir que és molt bo perquè es facin aquestes normatives. D'aquesta manera s'ha desplegat la directiva europea a casa nostra. Els restauradors denuncien una manca d'informació o de suport des dels estaments oficials. El cert és, però, que la majoria d'ells ja fa temps que han detectat un augment de clients amb problemes d'intoleràncies i per aquest motiu, d'una manera o d'una altra, ja han desenvolupat els seus propis sistemes per seguir oferint el millor servei. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana. Que vagi bé.